Benvingut en aquest nou vídeo en el qual treballarem dos exercicis de tangències bastant simples, en el qual treballarem les rectes de centre. Bé, anem a recordar alguns dels conceptes i anirem treballant. Primer de tot, per resoldre aquest tipus d'exercicis el que necessitem és trobar dos rectes de centre o circumferències de centre i la intersecció entre tots dos ens donarà el centre de la circumferència solució que busquem. Anem a mirar aquest que tenim en aquest cas d'aquí. En aquest cas d'aquí tenim una circumferència amb un punt de tangència. Recordem que dues circumferències que són tangents amb un punt, els seus centres estan alineats amb el punt de tangència. Per tant, per trobar la circumferència solució, el que hem de fer és unir el centre amb el punt de tangència i trobarem una recta de centres. Per tant, unim aquest punt amb el centre de la circumferència i tenim una recta de centres. Ara tenim dos punts pels quals ha de passar una circumferència. Recordem que el centre de la circumferència equidista de tots els punts del seu contorn. Per tant, hem de trobar els punts que equidisten de dos punts. Recordem que és la construcció de la mediatriu. Aquesta és una altra recta de centre, la 1 i la 2. Per tant, allà on se'ns creuen les dues rectes de centre, tenim el centre de la circumferència solució. I en aquest cas d'aquí no hem de traçar punts de tangència perquè no tenim cap més, sinó que ja el que hem de fer és traçar la circumferència, que tingui de centre O i que passi pel punt T. Comprovem que passi pels dos punts i tracem la circunferència. Fixeu-vos que és un exercici molt similar a l'exercici que hem fet en el vídeo anterior, en el qual, en vez d'una circumferència, teníem una recta i un punt de tangència. És pràcticament el mateix exercici, l'únic que un fem la recta que passa pel centre i l'altre fem la perpendicular a la recta. Doncs bé, anem a veure aquest altre exercici. En aquest cas d'aquí, veureu que també és molt similar al segon exercici que hi ha en el mateix vídeo, que us deixaré per aquí dalt. Aquí tenim una circumferència i tenim una recta. Per tant, comencem amb el mateix concepte d'aquí. Circumferència amb el seu centre i el punt de tangència, alineat amb el centre de la circumferència tangent. Per tant, aquí hem de fer el mateix. Agafem la recta de centres que passa pel centre i passa pel punt T. Fixeu-vos en aquest cas que l'enunciat parla en plural. És a dir, fixeu-vos que això ens hem de fixar sempre, d'acord? Diu les circumferències. Per tant, hem de trobar les circumferències. Aquest exercici ja porta una mica de complicació al principi perquè no estem acostumats, però què puc traçar jo amb una circumferència quan tinc un punt de tangència? Puc traçar infinites circumferències, però també podria traçar una recta, no?, per aquest punt. Sí, recordem que una recta tangent a una circumferència és aquella recta que és perpendicular en el radi que passa per aquest punt. Per tant, què vol dir? Doncs que jo puc traçar aquí, si m'agafo aquesta recta de centres, em puc traçar una perpendicular en aquesta recta. Per tant, serà una recta tangent. Puc traçar aquesta recta tangent. Llavors, recordem que una recta tangent a una circumferència que té un punt de tangència és com si transforméssim aquest exercici, que ara aquest exercici d'aquí tenim circumferència recta més un punt de tangència. Doncs ara l'estem convertint en un exercici que tenim recta, recta més un punt de tangència. Fixeu-vos que tenim una recta, un punt de tangència i una recta. Per tant, ho podem tractar com recta, recta, punt de tangència. I la circumferència, com que les dues circumferències de solució que trobarem passaran per aquest punt, també seran tangents en aquesta circumferència. D'acord? Doncs, si recordem l'exercici anterior que hem fet, doncs simplement el que hem de fer és traçar les bisectrius. Però també hem vist en el final del vídeo que no calia traçar les bisectrius, sinó que simplement jo podia agafar aquest punt de tangència i transportar-lo. Per què? Perquè les bisectrius d'aquestes dues rectes el que fan és una simetria de la circumferència, perquè aquest eix ens passa pel centre de la circumferència. Per tant, podem agafar aquesta distància i traslladar-la. I m'agafo i em trasllado la distància del punt de tangència. És a dir, m'agafo aquest punt de tangència i me'l porto
cap aquí. I em dona aquest punt. I aquest punt és el punt de tangència 1. I el punt de tangència me'l trasllado en aquesta direcció. I aquest punt d'aquí és el punt de tangència 2. Vale? I ja tinc els punts de tangència. Un cop tinc els punts de tangència, amb una recta, recordem que podem traçar les rectes de centre. Per tant, jo m'agafo aquests punts de tangència i em traço les rectes de centre. I ja tinc un centre de la circumferència, en aquest cas centre 2, i aquest centre d'aquí li direm 1. Tenim punt de tangència, centre. Per tant, podem traçar la circumferència tangent en aquest punt. I en el segon cas, igual, l'únic que aquest cas d'aquí, la tangent és una tangent en la qual la circumferència inicial és una tangent interior. Bé, ja tenim l'exercici resolt. Fixeu-vos que en aquests exercicis d'aquí hem treballat sobre rectes de centre. En aquest cas d'aquí tenim la recta de centre que uneix el centre de la circumferència amb el punt de tangència, que ens passa sempre pel centre de la circumferència, que és tangent en aquest punt. I en aquest cas d'aquí també treballem la recta de centres 2, és una recta que és tots els punts que equidisten de dos punts, d'un segment, que podria ser TP, i que també ens dona a la intersecció entre totes les dues rectes de centre, ens dona el centre de la circunferència de solució. En aquest altre cas d'aquí, utilitzem la primera recta de centres perquè tenim el centre de la circumferència i el punt de tangència, i la segona, el que hem d'utilitzar és que tracem una tangent per aquest punt de tangència i acabem de convertir aquest exercici de circumferència recta i un punt de tangència a dues rectes amb un punt de tangència. És a dir, tenim una recta amb un punt de tangència i una altra recta. Si tinguéssim en compte que la bisectriu aquesta que tenim aquí, aquesta recta d'aquí que ara dibuixo, és un eix de simetria de la circumferència solució amb les dues rectes, d'acord? Per tant, aquí el que hem fet en aquest exercici ha estat com que aquesta circumferència tinc la meitat cap a un costat i la meitat cap a l'altre, que són simètriques, el que hem fet ha sigut agafar el punt de tangència i transportar-lo amb centre a aquest punt d'aquí, transportar-lo cap aquí. De tal manera que ja tenim els dos punts de tangència i a partir d'aquí simplement es tracta de fer una perpendicular en aquesta recta tangent, que formi, evidentment, 90 graus, perquè és perpendicular. I tenim la recta de centres 1, la recta de centres 2 i la recta de centres 3. D'acord? I la intersecció entre dues rectes de centre ens dona la solució de l'exercici. En aquest cas tenim dues solucions, una per aquí i una per aquí. Una és una tangent exterior a la circumferència inicial i l'altra és una tangent interior. D'acord? Doncs fins aquí aquest exercici. En el pròxim exercici treballarem el mateix exercici, però amb el punt de tangència sobre la recta. I veurem que hem d'utilitzar un altre mètode, que en aquest cas d'aquí és un mètode que en diem dilatació. D'acord? Vinga, ens veiem pel canal.